Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Avui vull que m'ajudis a decidir quin cronògraf comprar dintre dels meus gustos personals a l'hora de triar rellotge. Vull un crono perquè aquell tros de temps que assenyala ho ressignifica per tal de ser conscient de la gràcia de ser viu en aquest precís moment i de retruc en tots els cops de segon que fa un rellotge, que no som una màquina de temps. Et presento els meus dubtes, els candidats, i si us plau, si en saps d'algun més, no dubtis a dir-m'ho a la capseta de comentaris. Primer, de Out of Order, aquest cronògraf esportiu de 40 mm ideal crema. Segon, de Swatch, aquest Night Flight de dial negre, crec recordar de 40 mm també. Tercer, aquest Vario Empire Exit Tuxedo Gold de 38 mm, però que ara per ara està exhaurit. He preguntat a la marca i m'han dit que tenen previst tornar-lo a vendre l'any que ve. Quart, el Seiko Spike Timer Chrono Solar daurat de 39 mm i el més car de la llista. Cinquè, aquest Baltani militar S5045 de 39 mm ideal negre. Sisè, també un Baltani, en aquest cas el model Retro Panda S5034 de 39 mm color crema. I setè i últim, algun model de Timex dintre de la gran quantitat de cronògrafs que tenen. Com veus, la cosa està difícil i els meus gustos són el que són. Els que són. Que tiro una mica a lo iaio, potser, encara que jo em vegi com un xaval que xiula i es fa el valent. Ara per ara, el sisè és el que té més possibilitats. $146. Em fa gràcia dir dòlars. Si em decideixo, serà la meva primera compra en aquesta moneda, tan cosmopolita com soc jo. Inspiració retro dels anys 30 i 40, què et sembla? L'única pega, l'absència de datador. Torno al primer, el Out of Order. M'encanta. Per 350 piruletes ho tindria. Data a 4:05. La punta de fletxa vermella, l'agulla fina, la que fa la feina al crono, suposo. I think. El logo ben plantat, que és el mestre que ordena els altres subdials de l'esfera. Amb les 3 corones fermes, sense monarques, esclar. El de Swatch, el segon, és l'únic que he vist en persona. Tinc petites traves mentals amb la marca Pro. Coses meves i injustificades. Si em decidís per aquest, Déu-n'hi-do el que avançaria en qüestió d'acabar amb prejudicis. Sembla ben fet aquest nyego-nyego. Nota per a tots. Els taquímetres em sobren, com d'aquí a allà. Però també és una lliçó. El que és present no és absent. Tercer, del Vario diré poc. Puig que no crec que esperi un any per demanar-lo. No m'esperaré a que tornin a vendre'l. I que consti que és un dels que més m'agrada. És un tros d'ardacó impressionant. Quart, 725 maravedís. No és poc, És Seiko a tope. Té una mica de sobrepès tot ell. Però va a totes. Fa de ben posar. És una peça estranyament equilibrada. Seiko 100%, mare meva, a 4:05 té la data també, a 1:15 em deixa a mi. Cinquè, Baltani, el que ho té més clar de tots. M'encanta que carregui a esquerres i la marca fa el contrapès a dretes, data a les 3. Mira que no hi comptava, però ara me'l miro i escala posicions en el meu desig ràpidament. Quina manera de presentar-se més honesta, carai. Sisè, l'altre Baltani, el panda. Jo mai tindria un panda a casa, però aquest, mira. Ostres, tu, mira. Ui, que enfilo pel dret. Quants diners costa un quilo de bambú? Em captiva. De les 3 agulles principals, la de minuts, tota desproporcionada, desairosa i esgarranxada, però tan encisadorament exacta. Ja m'hi veig amb aquest, jugant tota l'estona a fer temps, a veure quan triga aquest senyor a travessar el carrer. I aquest colom en quants segons menjarà aquest panet? En 17 segons, la senyora li dirà al nen que ja està bé. Sí, senyora, perdoni, ja marxo. Moltes gràcies per tenir-me paciència.
quant ha durat aquest vídeo, dius? Moltes gràcies i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia. O no he parlat dels Timex. O no m'ho puc ni imaginar que al final fos un d'aquests.